Aquí tres medalles i ara ja es preparen. M'agrada sortida. Demanes silenci, l'speaker. Màxima concentració en aquesta final. Arrenca ja. Final 500 metres d'esprint júnior femenina. De moment Nerea surt tercera. Amb aquesta participació la Nerea espanyola de la selecció espanyola. Tot es controlat molt bé, les passes que fan. Les veiem aquí molt bé. La Colombiana ha intentat passar però no ha pogut. Atenció, la colombiana que va última. De moment, ahí va Ecuador. Loreto Arias. Aquí veiem Nerea obrint-se per l'última volta, a veure si aconsegueix passar. Veiem aquí Nerea per fora, a veure... Nerea. Com apreta la Nerea. Vinga, Nerea, va molt bé. Primera posició per Nerea Langa. Aquí la veiem, tot el públic. Mira la grada, mira la grada, com anima aquesta grada perquè la Nerea campiona del món. Aquí la tenim, una medalla més per Nerea Langa, campiona del món a les 500 metres. Increïble, quin futur aquesta patinadora, encara li augura el millor com a sènior. Impressionant la cursa que acaba de fer, molt ben lluitada i amb una força impressionant. Ara veurem aquesta...